consciència del nostre cos, a escoltar-lo, a sentir-lo, a habitar-lo. El cos és l'espai on s'expressa la vida, on s'expressa tot el que pensem, on s'expressa tot el que sentim. I aquesta expressió és moviment. És a dir, la vida s'expressa a través del moviment espontani que constantment s'està manifestant i sorgint dins nostre. Quan, d'una forma amorosa, respectuosa, posem presència al cos, l'escoltem, sense interferir, sense judicis sobre tot el que s'està expressant, estem fent salut. Estem recuperant la nostra força vital i recuperant tots els recursos que estan dins nostre i que s'activen en moments d'adversitat i que ens permeten reaccionar davant la incertesa. Ara estem vivint un moment d'adversitat i d'incertesa. I aquesta pràctica tan senzilla que ara us proposo ens permetrà d'alguna manera connectar amb tots aquests recursos. Us proposo fer un viatge conscient cap al nostre cos, cap a algunes de les parts del nostre cos. Poseu-vos ben còmodes. Jo us proposo que ho fem asseguts i assegudes. També us proposo que ho pugueu fer descalços i descalces. Si no pot ser, no passa res. Que busqueu una estona que no tingueu cap interferència de so, que busqueu un espai on simplement pugueu dedicar una estona a mirar el vídeo i seguir el que jo vaig explicant. I deixeu-vos guiar pel que jo us vagi dient, posant presència a aquelles parts del cos i el moviment que us pugui anar sorgint d'aquesta presència. Anem a començar, com sempre, posant presència al moment present que s'expressa a través de la nostra respiració. Podeu tancar els ulls, de fet, jo us ho recomano, per poder sentir encara més què s'està expressant dins vostre. Però si preferiu fer-ho amb els ulls oberts, cap problema. Connectem amb la respiració, com us he dit, tal qual s'està expressant en aquests moments. No intentem canviar-la. Simplement estem des d'aquest moment present permetent que s'expressi tal qual és. Recordeu, actitud amorosa, respectuosa cap a tot allò que pugui estar-se expressant en aquests moments. Simplement vivint i experimentant aquest moment únic i irrepetible. La respiració, amb els seus dos moviments, inspirar i exhalar. Ens n'adonem compte. Simplement. I des d'aquesta presència a la respiració, anem posant presència a les plantes dels peus, tal qual estan en aquests moments, tal qual connecten amb el terra en aquests moments, com si
si volguéssim sentir l'energia que ve de la Mare Terra i la respirem, aquesta presència, la respirem. Des d'aquesta presència a les plantes dels peus, afegirem una altra presència. De la manera més còmoda possible, ajuntarem les mans. I estarem sentint com s'expressa el cos quan ajuntem les mans, sense posar judicis, simplement vivint el que sentim. Les mans ens relacionen amb la part mental, els peus amb la part física. Anem a posar ara les mans de la manera més còmoda possible a la boca de l'estómac, just a baix de l'esternón, quan acaben les costelles. Anem a relaxar els braços i simplement escoltar. Aquest punt, d'alguna manera, ens comunica la part física amb la part mental. Aquest punt, amb tot el que s'estigui expressant en aquests moments, abraçant tot allò que el cos s'expressa, sense intentar frenar res. Tot el que sentiu és expressió de vida. I quan ens donem el permís perquè s'expressi, recuperem la força vital. D'aquest punt passarem a agafar-nos els colzes de la manera més còmoda possible i posarem presència als colzes. Els colzes estan relacionats amb la part emocional, però des de la part més mental. I els acollim amb les nostres mans i els sentim. Què s'està expressant dins nostre quan posem les mans als colzes? Com respirem? Dels colzes, suaument, amorosament, baixarem les mans fins als genolls. Les col·locarem d'una manera còmoda. I posarem presència de la nostra respiració a sentir els genolls, els grans aguantadors de la vida. La nostra part emocional més física. I simplement estem aquí, escoltant. Posem tota la intenció mental aquí. Anem a seguir amb un altre punt molt vital del nostre cos, el melic. El centre de la nostra força vital. El hara. On ens porta aquesta sensació? Què ens fa sentir?
presència. Posem respiració. Anem a seguir. Anem a pujar les dues mans al pit. La zona del cor. Relacionada amb el nostre magnetisme. Que es comunica amb tot. Allò que veiem i allò que no veiem. I acompanyem el seu moviment. I posem presència amorosament. Una zona que necessita calidesa. Molt suaument anem a seguir pujant i ens agafarem de la manera més còmoda i amorosa possible les galtes, com quan agafem les galtes d'un nen petit. I sentim aquesta zona. Què ens fa sentir? Aquesta zona està relacionada amb uns punts relacionats amb la respiració, la hidratació i la nutrició. Molt relacionats, com ja sabeu, amb el nostre estat anímic. Ens acollim a nosaltres mateixos i nosaltres mateixes amorosament. Fixeu-vos allà on posem les arracades i ens farem un petit massatge. Aquesta zona està molt relacionada amb el cap, amb el crani. Els ulls i procureu descansar els braços en la manera que pugueu i els dits en aquesta zona. D'aquesta manera estem ajudant a relaxar el sistema nerviós. Que ens farà connectar amb tota la columna. Escoltem i posem consciència a sentir des del moment present el moviment.
nostre eix, des de la pelvis fins al crani, tal qual s'expressa d'aquesta manera. Estem cultivant i retornant al cos la coordinació natural que li és pròpia, que sigui agradable. Gràcies per seguir aquests vídeos. Gràcies per compartir-los. Una abraçada, un petó i ens veiem en el proper.